Volem per necessitat, però també per convenciment, seguir impulsant polítiques per totes les persones. Insistir en les polítiques socials, la transparència, la identitat municipal i de país. No volem ser la segona ciutat de Catalunya en nombre d'habitants. Volem ser la primera en qualitat de vida. Vetllem perquè la modernitat, la proximitat i l'eficàcia siguin els valors de l'actuació municipal. Volem una ciutat oberta i dinàmica des de la complexitat social, competitiva des de la diversitat econòmica i catalana des de la voluntat de ser i participar. Trabajamos por un modelo propio de ciudad basado en los principios de libertad, igualdad, cohesión y de identidad. I volem donar respostes per poder fer front a les noves situacions i els problemes d'una societat cada cop més complexa. Nosaltres som gent amb compromís amb la ciutat i amb el país, que volem participar i participem de la comunitat per millorar-la i per formar-ne part activament. I hem sabut sumar i obrir-nos. Treballar amb empatia, sense prejudicis, amb la ment oberta, sabent el que és el millor per fer avançar Terrassa i Catalunya. El 22 de maig decidiu com seguim fent camí. Junts podem anar més lluny. Camí d'una ciutat socialment més justa, nacionalment més compromesa.